vull agrair al grup de dones blanques de Junt que amb aquesta celebració... El nostre municipi celebrarà els propers dies 4 i 5 de febrer la festivitat de Santa Àgueda. Així, la primera població serà a Riudoms el diumenge dia 4 i la festa inclourà una xocolatada popular, la tradicional missa i benedicció de la coca de Santa Àgueda i un dinar per a totes les dones al casal del Pubill. I dilluns 5 de febrer, la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant acollirà l'acte que inclou el pregó i nomenament de l'alcaldessa i regidores. Tot seguit es farà el lliurament del ram a la senyora més gran i se celebrarà una missa cantada per la coral Arcis amb repartiment de coca de Santa Àgueda. En acabar hi haurà un dinar per a les dones. A l'Hospitalet aquesta festa està organitzada pel grup de dones Blanca d'Anjou amb la col·laboració de l'Ajuntament del municipi. A Riudoms l'organització anirà a càrrec de la Comissió de Festes del Poble amb la col·laboració del consistori.